La Fundació Lecadó ha portat a Borriana a una de les oncòlogues més prestigioses d'Espanya, com és la doctora Anna Yu, per a parlar dels últims avanços en la lluita contra el càncer de mama. Una conferència interessant pel seu contingut, però també per escoltar com esta experta és capaç de transmetre vitalitat, positivitat i esperança en un tema tan difícil d'afrontar tantes vegades com és el càncer. Avui podem dir que es curen el 80% dels malaltes quan se diagnostica en una etapa inicial i sobretot això ha sigut gràcies a aquest augment de supervivència, gràcies a les campanyes de diagnòstic precoç i així com els nous avanços en el tractament. Paraules expressades amb gran humanitat i pedagogia, que és el que necessiten molts dels assistents a la conferència, que també són pacients o familiars de persones que pateixen la malaltia. A veure si han tret més novetats, més expectatives, a veure si hi ha més expectatives de superació, de més alcance de llarg de vida. Estic vinculada perquè mi hija ha tenido cáncer de mama i entonces pues aún tengo más interés en escucharla. La doctora Anna Lluch és la jefa del Servei d'Hematologia i Oncologia de l'Hospital Clínic de València. Y la doctora Gloria Rivas, también es una investigadora del Instituto Incliva del Hospital Clínic de Valencia y, como he dicho, directora del estudio de cáncer de mama en dones jóvenes, que es el que la Fundación está subvencionando. Hem trobat és que podem diferenciar molecularment a les dones joves totalment diferenciades del que és el càncer de mama en dones majors. I el que volem fer, l'objectiu principal, és trobar marcadors que ens el puguin identificar, que puguin servir de diagnòstic i que puguin millorar, perquè el tractament es fa molt bé, però que es puguin, si de cas, millorar el tractament i que sigui més específic. Al mateix temps que s'avança en el terreny de la investigació, les dues expertes recorden la importància que han tingut els programes de detecció precoç i animen a totes les dones a que no obliden i participen en aquests programes. Quant a les més joves, que no poden participar en els programes de detecció precoç, se'ls recomana fer-se autoexploracions i acudir al seu metge de capçalera en qualsevol anomalia que detecten.